Bon dia una altra vegada. Llegiré el meu discurs per mantenir-me dintre d'un temps raonable, però primer de tot vull donar les gràcies a tots els que han participat en aquest acte en pantalla, fent possible la pantalla o bé simplement mirant-la, i em diuen que ara són moltes persones, més de 1.300. Voldria agrair també moltíssim que ens hagin gravat aquest vídeo l'alcaldessa Ada Colau, el conseller Ramon Tremosa i la presidenta del Consell Social Montserrat Vendrell, persones totes elles estimades aquí a la universitat, i el seu missatge ha estat molt, molt benvingut, n'estic del tot segur. En segon lloc, voldria dir alguna cosa sobre la llibertat d'expressió. Per fer honor a aquest assassinat i a aquest drama terrible que suposa tota la història que aquests dies hem viscut d'una manera particularment cruel. Hi ha hagut atemptats terribles al món que han fet destrossat, vaja, la vida de moltíssima gent i de moltes famílies i de la societat sencera, en certa manera. Però aquest últim ha estat particularment cruel. I és particularment cruel perquè ens afecta d'una manera directa els de la comunitat educativa. He vist persones que es posaven un cartell al davant, com quan hi havia l'atemptat del Charlie Hebdo, doncs, imitant això, però en comptes de dir jo sóc Charlie, deien sóc un professor. Jo també vull dir una cosa sobre aquesta qüestió i em poso aquest cartell al davant, sóc un professor. Hem rebut al rectorat aquests últims dies un missatge que m'imagino que deu ser rutinari del Parlament de Catalunya, de la Secretaria General, comentant una comunicació que vaig fer arran de la inhabilitació del president de la Generalitat, on lamentava la pèrdua d'un interlocutor, perquè els rectors d'universitat solem parlar amb el president de la Generalitat, sigui qui sigui, el que ens toca a nosaltres, el que ens ha nomenat o el que després ha estat elegit. I em semblava que valia la pena defensar la universitat en el sentit de quan hi ha una inhabilitació d'aquest tipus són molts els perjudicats i, entre altres, també les universitats, en un missatge en què, a més, aclaria amb molta evidència, d'una manera palesa, que no pretenia intervenir en el debat de jutges sobre la qüestió. I després recomanava, citant un text de Voltaire, que no s'encenguin fogueres perquè, diu Voltaire, amb la llum de les fogueres no s'il·lumina la veritat, i és evident quines són les fogueres que s'han encès en el nostre entorn durant aquests últims temps. Doncs bé, he de dir que el Parlament de Catalunya, amb aquest cartell de sóc un professor, en l'entorn del Parlament de Catalunya hi ha persones que van, però que molt justos, de capacitat lectora. I com més disminueix l'educació, més ha d'augmentar, al meu parer, el respecte per la llibertat d'expressió. Hi ha aquella frase que a mi em sembla terrible i deliciosa al mateix temps, de Walter Benjamin, de les tesis sobre la filosofia de la història, que diu: no hi ha un monument de la cultura que no sigui al mateix temps un monument de la barbàrie. Doncs bé, efectivament, la cultura ha estat sempre, almenys parcialment, un perill per la humanitat, segons quina manera de prendre's la cultura. Però la mala cultura, la incultura, és un perill gravíssim contra el qual estem obligats a lluitar tots, i molt particularment els representants del poble de Catalunya. La pandèmia ha posat una sordina a la música de la universitat just quan em semblava que començava a trobar que el so de l'instrument m'era ja del tot familiar
i estava a punt de revelar-me els secrets, els misteris de la Pompeu Fabra i potser proporcionar-me la tranquil·litat que fa més de 7 anys que busco. El meu discurs d'inauguració d'aquest curs 2020-2021 no pretén dissimular aquest estat d'ànim, que és molt optimista amb gairebé tot, però que s'ha tornat de vellut menys cridaner que altres vegades. Per exemple, em resigno una mica més a dirigir una universitat que no sap quant val. Sens dubte val molt, però és impossible saber quan. En un esforç encomiable, els diversos governs espanyols i catalans, en dosis diferents, han mirat d'assegurar una base de bona qualitat per tots, sense preocupar-se del fet que a alguns ens convenia saltar més lluny. Aquesta base és un llast tremend per a una minoria de la qual formem part. La UPF és un cavall ràpid que arrossega absurdament el carro d'un sistema nacional interessant i feixuc, que mai no anirà decididament endavant fins que un president, em refereixo a un president de la Generalitat, decideixi que val la pena col·locar universitats i recerca en el seu primer paquet de preferències. Aquest missatge no em cansaré de transmetre'l perquè em sembla que parla d'una mena d'injustícia essencial inacceptable. Vull subratllar que em refereixo al sistema, als governs, a elements estructurals. El problema és estructural i això sí, el pot resoldre, crec que és això el que volia dir, una persona amb la màxima autoritat que prengui una decisió difícil. Però torno al concepte estructural perquè vull aclarir que en aquests governs que jo he conegut hi he trobat persones excel·lents que comparteixen del tot el meu punt de vista, que són amics i que han intentat i intenten ajudar-nos a desenganxar el carro, a desenganxar el carro del cavall, a deixar córrer el cavall de concurs. Només un últim comentari sobre aquest punt a tota la comunitat de la Universitat Pompeu Fabra. Jo mai no he dit que hàgim de tenir cap preferència ni privilegi. Al contrari, m'he centrat sempre en un finançament per mèrits i esforços i, sobretot, en la llibertat de moviments. Tenim limitacions absurdes que, si s'eliminessin, no perjudicarien ningú i ens permetrien actuar sobre els nostres recursos per provar d'augmentar-los i de millorar. No obstant els inconvenients d'un sistema bastant paternalista, decidit a assegurar una igualtat general sòlida però a la baixa, la nostra universitat continua brillant en els resultats de prestigi i aconseguint millores en l'ordre de les aspiracions més lleials al projecte original. Ens hem situat entre les 10 primeres universitats joves del món. Tenim en marxa el projecte Mercat del Peix, celebrat per totes les institucions públiques del nostre entorn pel seu efecte en el progrés de la ciutat, del país i la seva visibilitat a Europa. S'ha concretat el programa transversal sobre benestar planetari com a senyal d'identitat i del compromís de la Universitat Pompeu Fabra amb l'Agenda 2030 i els seus objectius de desenvolupament sostenible. Hem creat la Universitat Europea Utopia, juntament amb altres 5 universitats europees, que ha estat seleccionada entre les primeres del programa, del famós programa de la Unió. Hem signat amb el Parc Salut Mar el conveni que ens permet desplegar un programa de medicina i de formació del personal sanitari propi dels nostres temps, plenament d'acord amb les necessitats socials de prevenció i de precisió
del present i del futur. Els projectes de compromís social i d'igualtat s'han instal·lat en els punts d'articulació de la casa, preparats com mai per permetre'ns sortir d'una, deixeu-m'ho dir així, d'una indigència moral impròpia i massa inconscient. El projecte Cultura UPF Plus compta ja amb els convenis amb la Fundació Vilacases i la Fundació Joan Miró, que s'afegeixen al conjunt d'activitats que empenyen la universitat a ser un espai de coneixement inseparable d'una cultura general sense la qual la paraula educació perdria qualsevol significat. Perdoneu que esmenti només algunes de les satisfaccions més grans que hem tingut darrerament. La universitat avança, anava a dir encara avança, però no m'agrada l'esperit entre prudent i pessimista de l'encara avança, tot i que la pregunta natural seria i com és que amb carro i tot el cavall corre i va de pressa? Tinc una resposta, que no és gaire difícil de dir, però molt difícil de fer, i no sóc jo qui la faig. És que formem un grup de persones molt consistent, inusualment consistent, ben triades, seguint processos que hem arribat a controlar i cuidar amb molta atenció. Cadascú de nosaltres és, en certa manera, part del compromís de tots. Aquest és un element essencial, aquesta conspiració general de tots amb tots, persona a persona i tots amb tots de la nostra universitat. Crec que aquest compromís no hem sabut expressar-lo ni comunicar-lo correctament fins ara. Potser per això no el compartim d'una manera prou explícita. Això forma part de les dificultats extremes en què no parem de treballar. Però és un compromís present, palpable, rarament traït de mala fe. En comptes de quan trigarà a perdre velocitat el cavall, doncs, prefereixo preguntar-me i demanar-vos, estimats membres de la comunitat i amigues i amics nostres de tot arreu, si no podríem fer encara més coses fora del domini al qual altres han decidit que s'han de circumscriure les nostres activitats. Us proposo que ens escapem, que ens continuem escapant d'aquest domini, amb tot el respecte pel domini. Continuem amb el carro, però deixem galopar també el cavall de tant en tant. Estudis propis internacionals, per exemple, ja que els responsables del Consell Interuniversitari de Catalunya no ens permeten matricular estudiants de tot el món en els nostres estudis de grau, que ens ajudarien a millorar les companyies i potser a primar la gamma d'obligacions superficials, sovint innecessàries del tot, que hem contret pel fet d'haver nascut com a universitat aquí on som. Ens permetrien amb el temps saber allò que deia al començament. Quan val la Universitat Pompeu Fabra i qui ho hauria de pagar a banda dels que hi treballem, que sens dubte ho paguem amb molt d'esforç i vosaltres amb una gran solvència. Suposo que quan dic això s'entén que no prejutjo cap model. El finançament públic i gratuït per als estudiants, per exemple, no em sembla dolent. Però la part pública ha de respondre i no pretendre mantenir una universitat de primera a preu de saldo. Avui no és el meu tema, però sí que ho haurien de ser la internacionalització. La internacionalització i la presencialitat estudiada i destil·lada, que són dos misteris d'efectes miraculosos i s'esbossen feliçment en el nostre avenir, com heu vist en la memòria que s'ha presentat fa un moment a través del programa Advolució. Us vull convidar amb totes les meves forces a entomar aquest curs i acceptar els canvis de pista
que probablement haurem d'anar fent de tant en tant sense desanimar-vos. Els problemes del Covid-19 s'aniran superant i hem d'aconseguir sortir-ne reforçats per al curs que ve. Aprofito l'ocasió per expressar la meva simpatia i tot l'afecte a les persones que estan patint directament els efectes de la pandèmia. Estem molt atents per mirar d'ajudar tothom i, amb més o menys traça, tenim les persones ben bé als centres, al centre mateix, vull dir, de les nostres preocupacions en un nosaltres veritablement universal, que significa no cap cosa estranya, sinó simplement de tots, un nosaltres de tots. No puc mostrar sinó el meu entusiasme escoltant el Julio Manrique i mirant l'obra d'Albert Serra. Crec que no hi ha invitació millor a destruir un dels vicis que combat o hauria de combatre la universitat: la mandra de pensar. Seguint una citació que m'agrada molt, no hi ha feina que no estiguem disposats a emprendre per mirar d'estalviar-nos la dura feina de pensar. Moltes gràcies, Albert i Julio, per haver-nos col·locat en aquest trampolí galàctic. En aquest curs de catàstrofes, la vostra escenografia ens durà, a més, a la deriva cap a la tempesta de Shakespeare, que hem editat perquè la tinguin tots els membres, estudiants, professors i personal d'administració i serveis de la nostra comunitat. Permeteu-me que agraeixi el meravellós equip de direcció i de secretaria que m'ha acompanyat i sostingut durant aquests anys el tercer misteri. En aquest tercer misteri, afegit als dos que he dit abans, que és el de la seva simple existència. Moltíssimes gràcies a tots. Molta cura i tanta força i felicitat com sigui possible per aquest curs 2020-2021, que declaro inaugurat.